Si veniu amb mi, podreu descobrir com serà casa vostra d'aquí a ben poc. Una casa amb l'energia solar com a protagonista. De la placa solar a la xarxa de casa i a les bateries. I d'aquí, a carregar el cotxe. I si mai ens faltés energia, també podríem fer servir les bateries del cotxe per connectar amb la xarxa de casa. Impressionant, oi? Tot un món de tecnologia, silenciós, ecològic i net com una patena.